Com deia, és amb nosaltres l'Anna Carpera. Ella és professora d'educació especial, assessora de centres educatius i en educació socioemocional. I sobretot és experta en intel·ligència emocional i social. Hola, Anna, com estàs? Hola, Julià. Una mica encostipada, em sembla. Una mica encostipada, sí. Espero aguantar bé. Una de les màximes expertes en psicologia del desenvolupament, Uta Frith, si no m'equivoco, diu que l'empatia no es pot aprendre. I estàs d'acord amb això? Sí, si m'ho permets, Júlia, en primer lloc voldria a puntualitzar un tema amb el que has començat. I tant. Que és que dius que avui dia, en l'escola infantil... Sempre en aquesta secció, quan hi ha el Jordi Llong que ens parla de que des de petits doncs, se'ns ha com vetat, no? El fet de que el nen plori, que el nen ha de ser fort, el nen ha de ser tal, i una mica ara ens comencem a fer la idea de que això no ha de seguir així, sinó que és important que el nen doncs, plori, que el nen no s'equivoqui, etc. No? Per això ho comentava. Digue'm. De fet, és molt important ressaltar-ho, que en aquests moments són a totes les etapes educatives que hi ha aquest interès. Potser es nota més amb infantil, perquè el professorat disposa de molt més temps per dedicar-s'hi, però és a totes les etapes educatives, fins i tot a secundària. Pel que dius de la Uta Frith, a veure, l'empatia es pot aprendre sempre que les estructures cerebrals que sustenten l'activitat empàtica estiguin actives. Determinats ambients en l'educació primerenca, és a dir, la primera etapa d'infantil, depèn de les vivències que es tinguin. Si es viuen sense empatia, si no hi ha un ambient empàtic que ajudi la criatura a pujar, tant a la família com en els centres escolars, sí que poden haver-hi pertorbacions en el moment de desenvolupar l'empatia, que l'empatia no es desenvolupi bé. I també en determinats trastorns, com l'autisme, que és el que ha estudiat en realitat la Uta Frith. La Uta Frith és una especialista en autisme i realment l'autisme té molts problemes, l'autista té molts problemes per poder ser empàtic. Llavors, la podem aprendre, aquesta empatia? O aprendre-la millor, fins i tot? O és una cosa que ja s'hi neix o no s'hi neix? Tots tenim les estructures cerebrals com per poder-les desenvolupar. El que passa és que, com t'he dit, depèn de les vivències que es tinguin, es tendirà a desenvolupar-la bé o es tendirà a tenir problemes. Jo voldria puntualitzar el que significa l'empatia, perquè parlem molt d'empatia i moltes vegades no sabem ben bé de què estem parlant. Digues. Entenem empatia potser com el posar-se al lloc de l'altre. Per què vol dir posar-se al lloc de l'altre, no? Posar-se al lloc de l'altre ha de poder dir que ets capaç de comprendre l'altre, ets capaç de sentir l'altre, i tens ganes de fer coses. Aleshores, l'empatia podem dir que és cognitiva, que és emocional i que és activa. I l'empatia cognitiva potser sí que es pot aprendre d'una manera bastant fàcil, saber posar nom a lo que sent un altre. Però saber posar nom a lo que sent un altre no significa ser empàtic. Per exemple, avui dia, els talibans, tot el... No ens hi costa, no? Vull dir... No, saben posar nom. Saben que totes les barbaritats que estan fent causen dolor, per això les causen. Justament perquè estan causant dolor. Per tant, podríem dir que són empàtics perquè saben que estan causant dolor, saben posar nom, però no són empàtics. És a dir, no han desenvolupat l'empatia. Però perquè a l'escola no li han ensenyat? Perquè cada cultura t'ensenya el que espera, l'empatia que s'espera de tu, el comportament que s'espera de tu i els valors que s'espera de tu. Per tant, tots pugem amb una cultura en la qual es desenvolupa l'empatia d'una manera o d'una altra. Ara, si tenim aquestes capacitats mentals com per poder-la aprendre i un bon ambient per poder-la aprendre, es desenvolupa i el pot desenvolupar tothom.